Els regnes de taifes. En el segle XI, quan va morir l'últim califa de Còrdova, el califat va desaparèixer i van sorgir les taifes, que eren els regnes menuts en què es va dividir l'Al-Àndalus. Aquesta divisió va fer que el poder quedara repartit entre molts reis diferents. Cada taifa era governada pel seu propi rei musulmà. Per tant, ja no hi havia un únic líder que unirà tot el territori. Aquesta divisió va fer que el poder musulmà es fera més dèbil. Conflicte entre taifes. Les diferents taifes lluitaven entre elles per guanyar més terres i ser més fortes. Aquesta rivalitat feia que estigueren desorganitzades i això dificultava que es poguera defensar. Les taifes estaven enfrontades entre elles. Tot això feia que el territori musulmà fora molt vulnerable. Els cristians aprofiten la divisió. Els regnes cristians del nord, com Castella, Aragó i Navarra, van aprofitar que les taifes estaven dividides i van començar a avançar cap al sud, conquistant així territoris. El moment clau va ser l'any 1212, en la batalla de les Navas de Tolosa. Els exèrcits cristians van guanyar una gran batalla contra els musulmans. Això va marcar el principi del final del domini musulmà a la península ibèrica. Només va sobreviure el regne de Granada. Després de la batalla, els reis cristians conquistaren quasi tot l'Àndalus, però encara va quedar una taifa que es va resistir durant molts anys. Es tracta del regne nazarità de Granada. Aquest regne es va convertir en l'últim territori musulmà de la península ibèrica. Va durar fins l'any 1492, quan els reis catòlics el van conquerir definitivament.